Fa 15 anys que el Correllengua corre els carrers, les classes, les escoles i els instituts de tantes i tantes de les nostres poblacions, organitzat per l'Acció Cultural del País Valencià. Durant aquests anys hem tret al carrer un missatge clar i inequívoc en defensa del nostre valencià, la llengua catalana.